El tema en el qual m'agradaria centrar-me avui és el de les TIC i la transformació de l'educació en l'economia del coneixement i la societat del coneixement. I concretament el que m'agradaria comentar avui és una mica l'aspecte que ha adoptat la transformació de l'educació, la reforma de l'educació. Són conceptes, són termes que s'utilitzen molt sovint i que cobreixen diferents idees sobre quin hauria de ser l'aspecte de l'educació. I m'agradaria en aquest sentit donar-vos alguns exemples concrets de com pot canviar l'educació per tal de satisfer les necessitats d'una economia del coneixement i d'una societat del coneixement. Però, si hem de transformar l'educació per tal de poder fer front a les necessitats de la societat del coneixement i de l'economia del coneixement, primer hem de saber què signifiquen aquests termes, és a dir, què és una societat del coneixement i què és una economia del coneixement. M'agradaria primer centrar-me en aquests conceptes, encara que entenc que alguns de vosaltres heu tingut ja accés al meu document de fons de la conferència d'avui, on aquestes idees potser estan més desenvolupades en aquest document, i ja sé que alguns el teniu. Per això el que faré és repassar-ho, però molt breument, només per a aquelles persones que no han tingut l'oportunitat de llegir el document, perquè crec que és important que quedi clar el context del debat d'avui. I on em centraré més, del que parlaré molt més en la meva conferència, és sobre la transformació de l'educació i com les TIC, les tecnologies de la informació i comunicació, es poden utilitzar per transformar l'educació. I finalment parlaré d'aquesta escala del coneixement que cobreix molts països i moltes situacions econòmiques diferents, però sobretot em centraré en dos models, en el model d'aprofundiment de coneixements i en el model de creació de coneixements, perquè crec que són els dos models que més s'adiuen a Catalunya i en general a Europa. I finalment acabaré amb una conclusió sobre les TIC i les polítiques de les TIC que poden ser vectors de transformació de l'educació. Bé, doncs això és més o menys el resum de la conferència que faré i m'agradaria començar ensenyant-vos un exemple concret del que jo penso que ha estat una del que ha estat aquesta transformació de l'educació. En aquest cas us ensenyaré un vídeo de Califòrnia, d'on jo vinc, als Estats Units, i us he de dir que el que veureu en aquest vídeo no es correspon en absolut al que és típic als Estats Units. De fet, als Estats Units tenim problemes molt seriosos i greus a nivell educatiu, i de vegades més aviat tinc la sensació de que anem cap endarrere i no pas cap endavant. Us he de dir que no considero que els Estats Units siguin un referent, però realment aquest vídeo penso que mereix la pena veure'l i reflexionar una mica sobre el que ens ensenya. I després passarem potser a la conferència i al debat, basant-nos una mica en aquest exemple. En aquesta instal·lació, a prop de l'aeroport de San Diego, la tecnologia està transformant l'educació pública. Aquí estan produint coses. Per tant, realment, nosaltres el que volem és produir i no consumir. Aquí tenim Larry Rosenberg, que es va convertir en el president de Hi-Tech High el 98. Jo dic als estudiants que venen aquí, no es tracta de voler que tothom faci el mateix. Nosaltres farem una pel·lícula sobre el que vulguem. Aquí, concretament, aprenem d'art
artefactes, ja que hem de crear aquesta pel·lícula, i serà una pel·lícula sobre fisiologia. Al Hi-Tech, més de 100 estudiants estan reunits en aquest institut i representen la varietat de la població de San Diego. Aquests prefereixen treballar sobre disciplines artístiques i aquests altres en projectes científics, però tots volen ser molt rigorosos. Aquí tenim una classe al laboratori, una classe de biologia on estan desenvolupant un procés genètic que tindrà molts beneficis mèdics. Aquí tenim unes imatges que venen de Nairobi. Sí, crec que realment fer aquest tipus de pràctiques és molt més divertit que el que fèiem en altres classes. Els projectes es conceben sempre per estar al servei de la comunitat local i no tenint en compte només un sector concret de la societat. I a més, utilitzen artefactes tecnològics concrets. Aquí, per exemple, tenim un ordinador que ha estat creat per una persona discapacitada i els estudiants han estat els creadors d'aquest projecte i han sentit que realment era fantàstic. En lloc de qualificacions i d'exàmens a finals de l'any, es fa una avaluació contínua. L'avaluació no és un punt final, no és una activitat final. L'avaluació és una quelcom de continu. Els professors estan comprovant constantment que els alumnes entenguin, que entenguin els diferents conceptes i per això se'ls pregunta què entenen, què descobreixen, com estan evolucionant. A més, també hi ha les carteres digitals, que són una eina d'aprenentatge. Aquí en tenim un exemple amb aquesta noia. En lloc de fer exàmens finals, hem de fer presentacions davant de l'aula del professor. Fem un panell i expliquem digitalment tot el que hem après i com tot això es pot aplicar a la vida real. Els estudiants també són avaluats quant a la seva contribució a la comunitat local, com per exemple obres per preservar la Bahia de San Diego. Nosaltres volem que els joves es comportin com a fotògrafs, que se sentin com biòlegs, etc. És un model que funciona molt bé. Aquesta institució s'ha convertit en una autèntica xarxa de centres qualificats i la major part d'aquests alumnes d'institut són després acceptats fàcilment a les universitats. Jo crec que realment és la manera d'aprendre. Sí, molt bé, només hi has d'afegir les paraules. Si desitgeu més informació sobre el que funciona bé a l'educació pública, consulteu edutopia.org. Bé, jo no sé com són els vostres centres, però en qualsevol cas us puc dir que aquest centre no té res a veure amb el centre al qual jo vaig anar quan era estudiant. I crec que les diferències són importants i no es tracta només de la utilització de la tecnologia. De fet, en aquesta escola teníem tecnologia gairebé a tot arreu, però segurament, en aquest sentit, s'assemblarà molt a les vostres escoles, llevat que potser a les vostres escoles no hi ha ordinadors a cada taula. Però el més important és que en aquest centre el currículum és diferent. Els alumnes no només aprenen ciències, matemàtiques o art, aprenen a aprendre. És a dir, han d'informar sobre el que aprenen i han d'informar sobre com han après, sobre el seu aprenentatge. Els professors, al final del dia, els pregunten com han après, què han après, i els alumnes han d'explicar també com van planificar el seu aprenentatge. I això
forma part del currículum. És una part més del currículum, tot com els continguts matemàtics, artístics, etc. I l'avaluació és també molt diferent, com ha comentat un dels intervenents en aquest vídeo. No es fa una avaluació només a final del trimestre, no es fan només exàmens amb resposta múltiple, sinó que l'avaluació és contínua. En qualsevol moment el professor pot preguntar als alumnes com han après, com han entès els conceptes, com planificaran o aplicaran tot això el dia següent. És a dir, que els estudiants passen per una avaluació contínua i, en certa manera, aquesta avaluació s'utilitza perquè els alumnes aprenguin millor i no pas per donar-los una qualificació o una altra. Els professors fan les coses també de manera molt diferent a com ho feien a la meva escola. Al meu col·legi els professors explicaven la lliçó, sempre era la manera de fer-ho, explicar la lliçó al professor i l'alumne escolta. En general, el professor no ajudava els estudiants a fer les coses. Els estudiants estan fent aquí és una cosa molt diferent. No estan asseguts a les seves cadires escoltant el professor, sinó que estan treballant en projectes concrets i aquests projectes estan connectats, estan relacionats amb el món real. Són projectes en col·laboració amb, per exemple, personal voluntari a l'Àfrica o amb les comunitats locals, de manera que hi ha un lligam, un vincle entre el que els alumnes aprenen a l'escola i la vida real i com millorar la vida diària de la gent. A més, l'escola també s'organitza de manera diferent. No hi ha una estructura organitzada on es diu aquest és el professor de matemàtiques, aquesta és l'aula de matemàtiques, tot i que sí, també es fan matemàtiques i també es fa ciència. Tampoc no sona cap campana, però sembla que hi ha una integració molt més gran de totes aquestes qüestions, tot com ho trobem al món real. I, a més, el paper de les TIC és molt diferent. Ja ho heu vist al començament, no?, on ha sortit el president del High Tech High, d'aquesta institució. Ens ha dit que l'objectiu de les TIC, l'objectiu de la tecnologia, no és el consum, sinó la producció. És a dir, que els estudiants estan davant de l'ordinador, llegeixen, però no només llegeixen i fan exàmens a l'ordinador, sinó que utilitzen les tecnologies, com ho fem nosaltres cada dia, i utilitzen aquesta informació per crear nous productes. Jo crec que és aquest el punt de vista de la transformació en l'educació que hem de tenir en compte. Hi ha molts altres exemples, però jo us volia ensenyar aquest exemple concret per poder després passar a explicar-vos unes tendències més generals d'aquesta transformació de l'educació. Per què necessitem aquest canvi educatiu? Per què necessitem transformar l'educació? I utilitzaré aquest terme cada vegada més a mesura que vagi desenvolupant la meva conferència. La realitat és que tot està canviant. Sembla que tot canvia menys l'educació. La societat ha canviat de manera molt profunda. De fet, ens hem convertit en una societat de la informació, en una societat del coneixement. I una de les característiques, quines són les característiques d'aquesta societat del coneixement? Bé, doncs que la gent ara té un nivell d'educació superior, la gent normalment està escolaritzada durant més anys, la gent normalment està en un aprenentatge continu. Segurament vosaltres, i de fet jo mateix també vaig anar a l'escola durant molts anys, però tot i així encara avui dia continuo aprenent. De fet, fa mitja hora estava
assabentant-me, llegint un article sobre un estudi de l'OCDE i estava aprenent fa mitja hora també. Per tant, no necessitem escoles, no necessitem aules. Sí, poden ser útils, fins i tot pels adults, però l'educació és quelcom de fonamental en una societat del coneixement. A més, hi ha una gran penetració de les TIC, no només a les empreses o les escoles, sinó també a les llars. A la majoria dels Estats Units i d'Europa Occidental tenim un 70% o fins i tot un 80% de llars que tenen accés a internet i que tenen tecnologies de la informació. La gent utilitza aquestes tecnologies constantment, no només per treballar, sinó que també utilitzen aquesta tecnologia a casa, el correu electrònic, per poder fer transaccions comercials, fer comandes electròniques, etc. Tot això forma part de la nostra societat del coneixement. Molta gent també utilitza internet com la primera font d'informació quan tenen dubtes sobre la de salut o quan no saben quins impostos han de pagar o volen saber més sobre, per exemple, no sé, la Lliga o la Champions League, doncs busquen a internet. Sembla que els diaris cada vegada es venen menys perquè la gent busca i consulta primer internet. La gent primer mira internet i després pregunta al seu metge i això els permet plantejar preguntes potser més informades, ja que prèviament han fet aquesta recerca sobre el seu estat de salut. Per tant, en aquests estudis també s'ha descobert que els joves no només utilitzen internet per consumir informació, no només per buscar informació, sinó que els joves utilitzen internet d'una manera potser fins i tot més creativa, perquè creen continguts. Hi ha molts joves que tenen perfils, que tenen comptes a internet on pengen fotografies o pengen vídeos i tot això ho comparteixen a la xarxa amb els seus amics. Per tant, tot això forma part també de la nostra societat del coneixement. I per això els estudiants estan en aquest món tecnològic tot el dia i després arriben a l'aula on internet i els ordinadors només s'utilitzen de manera marginal, i en parlaré més endavant. Què és aquesta economia del coneixement? La nostra economia està travessant per uns canvis dràstics. Crec que no cal que ho recordi aquí, a Catalunya, ni tampoc a Espanya. Alguns dels nostres col·legues a Brussel·les, de fet, n'estan parlant avui d'aquests canvis econòmics. L'economia ha canviat de manera molt dràstica, dramàtica, de vegades de forma negativa, però de vegades el canvi també ha estat positiu. I crec que hem de ser més sensibles a aquests canvis des del món educatiu. Una de les reestructuracions de l'economia ha estat passar de la producció de béns i serveis com a primera font econòmica a la creació de productes i serveis d'informació. I aquest ha estat el canvi més important, el que ha permès a les principals economies del món créixer. Sens dubte, aquesta davallada dels processos productius industrials és una realitat a les economies més desenvolupades. També és extremadament important per una economia del coneixement, de fet és el que defineix una economia del coneixement, és el paper de la innovació. Perquè la innovació i la producció de nous coneixements són una mica els motors de la creació d'aquests productes i serveis d'informació. La innovació, la creativitat, la informació són la font del desenvolupament de nous productes i nous serveis, però també de nous llocs de feina. Les empreses, les indústries que han anat apareixent en aquests darrers anys gràcies a aquesta economia del coneixement i que formen part de la nostra vida quotidiana i que no existien fa més d'una dècada. Una altra cosa que també ha succeït, a banda de la reestructuració macroeconòmica,
són els canvis organitzacionals. És a dir, quan ens fixem en la manera d'organitzar les empreses, veurem que hi ha canvis fonamentals en aquestes empreses. Han transformat les pràctiques empresarials. La majoria de grans empreses ara es caracteritzen per tenir equips que s'autogestionen. Ja no hi ha aquella estructura jeràrquica piramidal, sinó que més aviat es tracta d'una feina de col·laboració on la gent treballa plegada, on la gent pren decisions en grups, en condicions potser més flexibles. La gent fins i tot potser pot fer teletreball des de casa seva en alguns països, i tot això forma part d'aquests canvis fonamentals de les pràctiques empresarials. I evidentment cada vegada més, sobretot la gent que està al capdavant de les relacions amb els consumidors, utilitzen les TIC per poder respondre molt millor a les necessitats dels consumidors i per poder fer front als problemes que sorgeixen. Com ja ho he comentat, l'organització de les empreses també canvia. És a dir, ara les empreses són més horitzontals, no hi ha tanta gent al cim de la piràmide, sinó que més aviat és un procés molt més participatiu a tots els nivells de l'empresa. La presa de decisions és molt més descentralitzada, és a dir, que hi ha diferents parts d'aquesta empresa, organització, que dona llocs a petites empreses en altres llocs. Hem assistit també a l'externalització, a l'offshoring, així com a la col·laboració transdisciplinària. És a dir, que són gent, persones, que venen de diferents backgrounds, de diferents orígens, i que s'apleguen al voltant d'un mateix negoci. I fins i tot hi pot haver col·laboració amb la competència. És a dir, que es tracta d'organitzacions cada vegada més dinàmiques en aquesta nova economia del coneixement. I gran part d'aquestes transformacions són possibles, són facilitades per les tecnologies de la informació i la comunicació, ja que les TIC permeten connectar els equips de treballadors de diferents organitzacions, permet coordinar els socis i els proveïdors, és a dir, diferents empreses que treballen en diferents moments del projecte es poden potser reunir en un moment donat utilitzant les TIC. Les TIC també s'utilitzen per recopilar i compartir informació i per subministrar productes i serveis directament als clients, però també per obtenir feedback de la part dels clients. És a dir, que d'aquesta manera les empreses poden respondre molt més fàcilment als canvis que s'estan produint al mercat. També penso que és molt important, sobretot per nosaltres, pels educadors, pels formadors, adonar-nos que aquests canvis tenen implicacions i conseqüències molt profundes en termes de qualificació dins d'aquesta economia del coneixement. S'han fet molts estudis en diferents empreses, tant a Europa com als Estats Units, que s'han centrat en els canvis en termes de qualificació del personal. S'han fet estudis, per exemple, sobre els llocs de feina disponibles, i un dels canvis fonamentals, i suposo que això no sorprendrà ningú, és que cada vegada hi ha menys demanda de treballadors manuals. És a dir, d'aquest tipus de treballs poc qualificats i rutinaris, ja que ara aquestes tasques les fan robots, és a dir, hi ha menys feina a la cadena de muntatge. Aquells productes que abans necessitaven molta mà d'obra, ara són simplement coses que fan robots. Però
no es tracta només de la desaparició de tasques físiques, sinó també de totes les tasques que són més aviat rutinàries des del punt de vista cognitiu. És a dir, cada vegada veiem més que, per exemple, hi ha la típica guixeta d'autoservei al final del supermercat, cada vegada potser hi ha menys dependents a les botigues, o fins i tot veiem que les tasques més senzilles són fetes per màquines. Per tant, cada vegada hi ha més demanda de personal amb habilitats cognitives molt perfeccionades, és a dir, gent amb habilitats de treball en equip i també de comunicació. Per tant, els llocs de feina estan canviant i les tasques a desenvolupar a cada feina també estan canviant. Per tant, cada vegada més veiem que el personal, que els treballadors han de fer tasques complicades. I, en certa manera, les TIC estan substituint els treballadors poc qualificats. Els professionals com professors, investigadors, metges, advocats, ara poden treballar, si poden treballar, és perquè tenen accés a eines molt poderoses que els permeten trobar la informació que necessiten o els permeten analitzar les dades, visualitzar les dades, coses que abans era impossible que fessin. Per tant, la gent que ara treballa és gent amb un nivell de qualificació molt superior, i perquè gràcies a les TIC poden fer tasques realment molt complexes. Com és important adonar-nos que en els estudis que es centren en l'impacte de les TIC, s'ha descobert que la introducció de les TIC a les empreses no tenen per si un impacte. Durant molts anys s'ha vist que hi havia poca relació entre la introducció de les TIC i l'increment de la productivitat, fins i tot tant a nivell macro com a nivell micro, sinó que han calgut de 5 a 7 anys des de la introducció de les TIC fins que realment es materialitzessin aquests increments de la productivitat. I la raó per la qual hi ha hagut aquest decalatge en temps és perquè s'ha necessitat fer tota una altra sèrie de canvis perquè les TIC tinguessin resultats en termes productius. És a dir, no només es tracta de la introducció de les TIC, sinó que es tracta de la utilització de les TIC, que és el que permet fer altres canvis. I un cop aquests altres canvis es produeixen, és quan finalment s'obté un increment de la productivitat i un retorn d'aquesta inversió inicial en les TIC. I les TIC estan transformant les escoles i l'educació? Bé, jo crec que la resposta és força òbvia. La forma d'ensenyar, les escoles, sembla que avui dia tenen una aparença molt semblant a la de començaments del segle. I no parlo del segle XXI, parlo del segle XX. Per tant, hi ha hagut canvis molt profunds en els darrers 10-20 anys a les empreses i a la societat en general, però les nostres escoles s'assemblen molt més al que es feia fa un segle. Per tant, hi ha realment una separació enorme entre la manera que estem preparant els nostres estudiants i com està estructurada la nostra societat i la nostra economia. I això realment ens hauria d'encendre el senyal d'alarma, perquè jo crec que hem d'aconseguir canviar l'educació, realment transformar l'educació. I no només introduint les TIC, sinó mirant a veure com les TIC poden produir molts altres canvis a l'educació. Hi ha una connexió clara entre la manera d'organitzar les nostres escoles, la manera d'ensenyar a les escoles i el que succeeix en el nostre món, en el nostre entorn. Però tot i així, si ens fixem en els estudis, les escoles s'assemblen massa a les de fa un segle.
amb unes aules on la gent es reuneix en un moment donat, en un horari concret, en un lloc concret, amb un grup d'estudiants concrets i amb un professor concret. El currículum es divideix en sitges, en compartiments estancs, on hi ha un professor de matemàtiques, un professor d'art, un professor de biologia, i no hi ha connexió entre tots aquests professors o compartiments. El currículum, per tant, està compartimentat, els professors expliquen la lliçó, els estudiants estudien de manera independent, els estudiants són examinats amb exàmens prototípics, amb exàmens estàndard, normalment aquests exàmens es basen en demostrar que l'alumne coneix una sèrie de fets, i si la tecnologia és utilitzada, només és un complement. Per tant, si ens fixem en aquests estudis, veurem que la tecnologia pràcticament no s'utilitza. Sí que la tenim, però no s'utilitza a diari. Per tant, quan nosaltres pensem en la transformació de l'educació, ens podem plantejar la pregunta següent. Es tracta de que cada alumne, de que cada estudiant tingui un ordinador? Això transformarà l'educació? Bé, jo crec que no. Hem de contestar no a aquesta pregunta. La introducció d'ordinadors és suficient? Tampoc crec que sigui així. La introducció de les TIC per elles mateixes no transformarà l'educació. Hem de pensar en un sentit molt més ampli, en l'utilització de les TIC en l'educació, en aquest context molt més general de canvis sistèmics de l'educació. I a nivell de les polítiques de les TIC, cal que els països ho entenguin. Si ens fixem, per exemple, en les polítiques clau de països del món sencer, veureu que tots parlen de la utilització de les TIC per poder passar a una economia del coneixement i a una societat del coneixement. Per exemple, a Singapur, on vaig treballar durant els darrers 10 anys, tenen allà un tercer master pla. I el que diuen és que, sens dubte, les TIC ajuden a enriquir i transformar l'entorn d'aprenentatge dels estudiants i els proveeix amb les competències crítiques necessàries per tenir èxit a l'economia del coneixement. Als Estats Units també tenim un pla tecnològic educatiu que reconeix que l'educació és fonamental pel creixement econòmic dels Estats Units, així com per la prosperitat i l'habilitat dels Estats Units de competir en l'economia global. Finlàndia ha elaborat un pla que vol desenvolupar una societat de la informació on el coneixement i l'expertesa constitueixin part de la cultura i també un factor clau de la producció. I a Portugal, potser coneixeu que hi ha un projecte que es diu la iniciativa Magellan, que vol donar un ordinador a cada estudiant de primària com a part d'una visió més àmplia per desenvolupar l'economia de la tecnologia a Portugal. I si ens fixem una mica en tot el món, arreu del món, molts països, de fet, es podria dir que tots els països tenen un pla relatiu a les TIC o una política de les TIC. I estem parlant de tots els països d'Europa, d'Amèrica del Nord, però també fins i tot de països africans. Tots tenen una política per les TIC, però ja sigui una política individual o un pla que forma part d'un pla educatiu nacional. La majoria d'aquestes polítiques de TIC no s'han basat en la transformació. Si ens fixem en les escoles, i de fet hi ha un estudi de l'OCDE que en parla, si ens fixem en les escoles i els col·legis, les TIC s'utilitzen molt poc. Si preguntem als alumnes, si preguntem als professors, el 25%
dels professors i dels estudiants utilitzen les TIC cada dia. És a dir, que la majoria de les escoles de tot el món, inclòs també a Europa, les TIC sí que estan presents a l'aula, però no són una part fonamental de la pràctica educativa. Per tant, per què aquestes polítiques de les TIC no han volgut ser una eina per la transformació? Les raons són nombroses. En primer lloc, perquè no es tracta realment de polítiques, sinó més aviat de projectes, sense coherència, sense coordinació, una mica d'aquí i d'allà. És a dir, que, per exemple, tenim un projecte pilot per dotar d'ordinador a cada estudiant, però en un altre lloc tenim un altre projecte, és a dir, no hi ha una política integrada, cohesionada sobre com les TIC poden transformar l'educació. Una altra raó per la qual això no funciona és que cada 4 anys hi ha eleccions i el nou govern vol una política diferent. Per això els professors diuen o pensen per què he de fer canvis a l'aula i molestar-me quan després aquest govern serà substituït per un altre partit polític que farà una política totalment diferent, perquè, per tant, invertir, esmerçar esforços per fer tots aquests canvis quan en el fons aquí 4 anys tot això tornarà a canviar. I sovint la raó per la qual aquesta transformació no esdevé és perquè les polítiques de les TIC només es basen en la tecnologia, però no tenen en compte la qualificació dels docents, els currículums, els mètodes d'avaluació. I quan els professors es troben davant d'un conflicte entre utilitzar les tecnologies i haver d'avaluar els alumnes amb paper i boli, prefereixen fer-ho amb el paper i el boli, perquè diuen si de tota manera tampoc no utilitzaran les tecnologies durant l'any, perquè fer-ho en l'avaluació. Per tant, hi ha una manca també de motivació entre els docents a l'hora d'utilitzar les TIC a l'aula. Per tant, sovint aquestes polítiques, a més, són polítiques a curt termini. Ja us he dit que a Singapur estan fent el seu tercer pla. El tercer es va basar en el segon i el segon en el primer. Hi ha hagut, per tant, una visió molt a llarg termini a Singapur sobre l'evolució de l'educació des d'un punt de vista tecnològic. Estic parlant de Singapur, diu el ponent. La política de les TIC, a més, està aïllada des del punt de vista organitzatiu. És a dir, el Departament de Tecnologies elabora potser aquesta política, però no parla amb les institucions educatives o no parla amb el Departament de les Avaluacions, és a dir, que estan en compartiments aïllats. I a més, aquestes polítiques no especifiquen objectius que siguin tangibles, que es puguin mesurar. I si aquests objectius no es poden mesurar, la gent no se'ls prendrà seriosament. Per tant, ens hem de fixar en els estudis, en els exemples de bones pràctiques, de bones pràctiques en matèria de polítiques educatives. I m'agradaria en aquest sentit centrar-me en les característiques d'aquestes bones pràctiques. De fet, això és el resultat d'un estudi fet per l'OCDE i McKinsey, que es va centrar en els sistemes escolars que obtenien molt bons resultats d'Anglaterra, a Finlàndia, a Alemanya, a alguns estats dels Estats Units, i el que van fer és analitzar les pràctiques d'aquests centres i van descobrir que cada centre donava una resposta diferent perquè s'adaptaven al context local. Però, a banda d'aquestes diferències, també van trobar alguns aspectes en comú. Primer, que tots aquests centres estaven compromesos amb l'èxit de tots els estudiants. I aquest és un element molt important, perquè no es tracta només que tinguin èxit els estudiants de l'elit, sinó tots els estudiants. Perquè en una economia del coneixement,
Els factors productius, el capital humà, és fonamental. No es tracta només del capital material, es tracta de que la gent tingui un nivell de qualificació i de rendiment superior. En un país molt petit, com Singapur, que té més o menys la mateixa talla que Catalunya, és un país petit a nivell geogràfic, però és molt important perquè tots els estudiants han de tenir un bon rendiment, un rendiment màxim, si realment es vol que el país sigui competitiu a nivell mundial. D'altra banda, els professors. Els professors han de ser també molt qualificats. A Singapur, a Finlàndia, aquest compromís el tenen molt clar. Volen que els professors estiguin molt qualificats. A Singapur, els professors han de fer que els professors han de pertànyer al 10% del grup dels docents més qualificats per poder ser professors. És a dir, no només són professors que s'encarreguen de docència, sinó que són persones que també estan en nòmina del Ministeri de l'Educació. Són assalariats del Ministeri de l'Educació. I quan tenim aquest tipus de motivació, els estudiants són també diferents i, evidentment, la docència és molt valorada com a tasca professional, com a professió a Singapur, i això també és un element molt important. Un altre aspecte d'aquestes polítiques que obtenen bons resultats és que hi ha les polítiques es mantenen durant períodes de temps llargs i a més es fan inversions estratègiques. No podem dir que realment es tracti d'invertir més, sinó de veure com es fan les despeses en educació. És a dir, que són països que fan les seves inversions en aspectes concrets, la qualitat dels docents, la millora de l'avaluació, etc. És a dir, és la manera de gastar els diners i no tant la quantitat dels diners gastats. I a més, els canvis són sistèmics. Com es pot, per tant, crear una política transformadora de les TIC? Bé, primer hem de saber que no existeix una solució única per tothom, sinó que han de ser solucions a mida. S'ha de tenir en compte que cada sistema és diferent, s'ha de pensar en inversions estratègiques, és a dir, veure com es gasta, com es gasten els diners en les TIC, com s'utilitzaran les TIC. No es tracta només de la quantitat de tecnologia que s'adquireix, sinó de les decisions estratègiques i de com s'utilitzaran aquestes decisions. I el professor és la clau. Sempre hem de pensar en el docent. Primer, en el docent. Abans en el docent que en la tecnologia. I hem de pensar més aviat que la tecnologia és un suport pel professor. Hem de coordinar les TIC amb altres components i hem de pensar en un canvi sistèmic, és a dir, veure com totes aquestes components o aquests components es poden combinar i conciliar. Bé, doncs aquí tenim l'escala del coneixement. L'escala del coneixement és un marc conceptual per a la planificació política. És exhaustiu, holístic, té en compte tots els components del sistema educatiu i fa possible que tots els canvis siguin canvis cohesionats. A més, l'escala del coneixement es basa en la progressió, per això es basa en el desenvolupament, i es pot aplicar a diferents països, a escoles concretes, a districtes escolars, perquè és un sistema que intenta veure quina és la situació actual i quina hauria de ser la situació futura, és a dir, d'aquí 10 o 15 anys. Per tant, es parla de canvis a llarg termini i no pas canvis d'un dia per l'altre. Són canvis pensats per una dècada o per 15 anys, ja que la visió ha de ser a llarg termini.
com es poden aprofitar els recursos actuals per poder incrementar-los i com es connecten aquests canvis educatius amb el desenvolupament econòmic i social. Això és el que intentem fer amb aquesta escala del coneixement, amb aquest marc conceptual. Com ja s'ha comentat, aquest marc conceptual es basa en quatre models: el model d'educació bàsica, model d'adquisició de coneixement, d'aprofundiment de coneixements i de creació de coneixements. I cada model té conseqüències des del punt de vista dels objectius de les polítiques educatives, la docència, l'aprenentatge, el currículum i l'avaluació, l'estructura social i la utilització de les tecnologies. Per tant, les TIC s'utilitzaran d'una manera o d'una altra segons el model del qual es tracti. No hi ha una solució única i bona per tothom. No tothom utilitzarà les TIC de la mateixa manera, sinó que es tracta de veure com aquestes TIC es poden utilitzar en situacions diferents, però sempre amb una mateixa fita, la de preparar els nostres estudiants per la societat i l'economia del coneixement. M'agradaria ara parlar-vos una mica de les diferències a nivell d'objectius d'aquests models. I em centraré concretament en dos models que em sembla que són més adients pel context català. És el model d'aprofundiment de coneixements i model de creació de coneixements. El model de l'educació bàsica té com a objectiu augmentar la participació de la mà d'obra per tal que millori la salut i el benestar de la societat. És el model més aviat aplicable a països africans. És a dir, que cada vegada hi hagi més nens i nenes a la primària, que augmenti la participació al nivell més baix de l'educació. Per tant, és un model que se centra molt en la participació, sobretot en la participació dels més petits en aquest procés educatiu. El model d'adquisició de coneixements és un model que s'aplica en economies en desenvolupament, concretament en economies basades en la producció manufacturera. Es tracta d'augmentar la participació dels estudiants als centres de secundària i de millorar els resultats educatius. És aquí on es troben la majoria dels països. Malauradament, he de dir que aquest és l'enfocament de la política educativa nord-americana, és a dir, aconseguir que els alumnes continuïn la seva formació secundària, que augmenti el nombre d'alumnes als instituts, que obtinguin millors resultats als exàmens, etc. Però jo crec que realment això no es correspon amb les necessitats dels Estats Units, una economia del coneixement, i encara continuem, encara pensem en aquest model d'economia manufacturera, on tot està basat en l'estandardització. És la pedra angular de l'economia manufacturera, aquesta producció estàndard, aquesta producció de masses, on tot és exactament igual. Però no és així, la societat ja no és així en absolut. Ja no comprem tots el mateix, sinó que cadascun de nosaltres volem comprar coses per nosaltres, és a dir, volem diferenciar-nos de la resta, volem productes personalitzats, volem un iPad diferent al dels altres, volem tenir un aspecte diferent a la de la resta i utilitzar tota aquesta tecnologia de manera diferent a la resta, és a dir, que tot s'ha de personalitzar en funció dels desitjos i necessitats de cada persona. Per tant, en aquest model de producció industrial manufacturera, el que tenim són alumnes que van a classe i que cada dia han d'aprendre exactament el mateix que la resta, el mateix ritme que la resta, i després van al món real i resulta que no tot és igual, sinó que tot és diferent i tothom vol marcar la diferència. Tothom vol tenir la seva pròpia cosa, objecte, el que sigui. Per tant, aquest model estandarditzat de l'escola
no es correspon amb el món real i els alumnes se n'adonen que hi ha una escletxa entre el món escolar i el món real. Però també els creadors d'ocupació s'adonen que hi ha una separació entre el que s'ensenya a les aules i el que necessiten després al lloc de la feina. Els emprenedors necessiten creativitat, resolució de problemes, no necessiten estandardització, perquè aquests productes o objectes estàndards els poden obtenir amb l'ordinador. El que volen és innovació, creativitat. I l'escola no forma la gent per a aquesta necessitat. Per això a mi m'agradaria centrar-me en aquests dos darrers models, el model d'aprofundiment de coneixements i el de creació de coneixements. El model d'aprofundiment de coneixements encara se centra en l'aula, però l'enfocament és totalment diferent. Es tracta de pensar en l'assignatura des d'un punt de vista molt més profund, és a dir, no es tracta de cobrir molts temes, sinó de centrar-se en una sèrie d'idees subjacents, fonamentals, que són les idees que defineixen una disciplina, una matèria. Per exemple, quins són els principis fonamentals de les matemàtiques? Quins són els principis fonamentals de la química, de la biologia? I a partir d'aquí, a partir de la comprensió d'aquestes idees principals, es tractarà d'aplicar-les en diferents contextos i situacions per resoldre els problemes del món real. Per tant, hi ha aquesta connexió entre els temes escolars, les matèries escolars i les situacions del món real, com les que heu vist en el vídeo que us he ensenyat fa uns minuts. Els titulats han de poder aplicar el que han après a l'escola per resoldre els problemes del món real. En això es basarà l'avaluació. El model de creació de coneixements, des d'un punt de vista de la política, ha de produir estudiants que puguin competir en una economia del coneixement. Nosaltres anem cap a aquest model, és a dir, el de crear estudiants que puguin competir en una societat del coneixement i economia del coneixement, és a dir, diplomats i llicenciats que siguin creatius, innovadors i que siguin aprenents al llarg de tota la vida, que tinguin un aprenentatge al llarg de tota la vida. Ara me centraré una mica més en aquests dos models des de la perspectiva de cadascun dels components dels dos models. Per exemple, des del punt de vista del currículum i l'avaluació, en el model d'aprofundiment de coneixements, ens centrem en la matèria acadèmica, però des del punt de vista dels conceptes clau i de l'aplicació d'aquests conceptes al món real. I també és important avaluar aquests conceptes quan s'apliquen al món real. És a dir, no es tracta de respondre a un examen amb respostes múltiples. No es tracta d'aplicar unes normes o uns procediments a problemes que es plantegen, sinó que els estudiants han de poder analitzar les situacions més complexes i fins i tot veure on rau el problema i a partir d'aquí trobar un enfocament. I és possible que hi hagi més d'un enfocament a disposició. Potser es pot aportar més d'una solució al problema i fins i tot potser es poden analitzar les diferències entre una solució i l'altra, i això forma part de l'avaluació. No només donar la resposta adequada, correcta, sinó el procés fins a arribar a aquesta resposta. I això formaria part de l'avaluació. El model de creació de coneixements no només se centra en les matèries acadèmiques, sinó també en els processos transversals, transdisciplinaris, ja que es parla de creativitat, de resolució de problemes, de crear productes del coneixement. I fixeu-vos aquí que hi ha un gran canvi des del punt de vista de l'avaluació, ja que l'avaluació dels estudiants la fan les comunitats d'usuaris. Són avaluats quan
surten al carrer i intenten vendre el seu producte a un consumidor o client. Intenten crear un mercat de clients satisfets que després facin ells mateixos de venedors d'aquest producte, ja que en parlaran bé. Per tant, l'avaluació es fa així, directament. No és només el professor qui diu que l'alumne ho ha fet bé o malament. Si ens fixem en la docència i l'aprenentatge, el que hem de canviar per tal de tenir aquestes noves habilitats i destreses, els professors, els docents, han de conèixer molt més a fons la matèria, els continguts, ja que han d'ajudar els estudiants a entendre-ho també més a fons. Però també necessiten ser experts pedagògics, és a dir, han d'entendre per què de vegades els estudiants no entenen els conceptes. Han de poder avançar-se els dubtes dels alumnes, han de tenir aquesta formació pedagògica que els permeti veure per què s'estan equivocant els estudiants o per què no estan entenent, per tal de millorar la manera d'ensenyar. Els estudiants també treballaran en equips i de manera col·laborativa, com ho hem vist al vídeo, treballaran en la resolució de problemes complexos del món real. En el model de creació de coneixements, els professors són col·laboradors i aprenents d'aquest model. Per tant, el que tenim és que són professors compromesos en la creació de coneixement. Són professors que col·laboren els uns amb els altres, que col·laboren també amb instituts de recerca, que intenten trobar noves maneres d'ensenyar, que constantment estan millorant la seva docència, que proven idees noves, que les posen en pràctica, que intenten també recopilar idees i idees noves, fonamentalment. Els estudiants treballen en comunitats d'aprenents, no només amb la resta dels companys de la classe, sinó amb estudiants d'altres escoles, amb experts potser del món real, fins i tot. Pel que fa a l'estructura social, també és una estructura social molt diferent la d'aquests dos models. En el model d'aprofundiment, els professors col·laboren, aprofundeixen el model, trenquen les fronteres entre matèries i les barreres físiques, es pot plantejar una col·laboració entre ciència i història, entre art i literatura, entre matemàtiques i art. És a dir, es combinen totes aquestes matèries per pensar més a fons en els problemes i les situacions que es plantegen. Es tracta de veure els problemes des de diferents perspectives. En el model de creatiu o creació de coneixements, és una estructura social on el coneixement es pot produir a qualsevol moment, en qualsevol lloc, i és un aprenentatge al llarg de la vida, i es fa entre comunitats transversals. I com s'utilitzen les TIC en aquests dos models? En el model d'aprofundiment, ens centrem en el coneixement aprofundit, i en aquest cas val la pena utilitzar les simulacions, el material o suport multimèdia, per tal que els estudiants entenguin els conceptes més complexos, que són, sens dubte, la base, potser, de la matèria en qüestió, química, història, biologia, és a dir, que els professors fan simulacres del que podria passar si, per exemple, es canvien certs paràmetres, per tal que els alumnes entenguin com funcionen les dinàmiques de grup, com funcionen, per exemple, els partits polítics, com interactuen els uns amb els altres. Els ordinadors no s'utilitzen només als laboratoris d'informàtica, sinó que s'utilitzen a l'aula. Els ordinadors han de ser portats a l'aula de manera que els estudiants els utilitzin constantment com a part del seu aprenentatge diari. En el model de creació de coneixements, anem més enllà dels coneixements acadèmics i es creen entorns socials. Es creen
punts o plataformes per a la innovació i per a l'intercanvi d'idees. I això és molt important perquè forma part de tot el que és aquest aprenentatge. És a dir, com innoven, com pensen de manera creativa tots aquests estudiants. Doncs les TIC els donen l'oportunitat de connectar amb altres estudiants a l'escola, fora de l'escola, poden també connectar amb experts, amb persones d'altres països, etc., per poder augmentar els seus coneixements. I els ordinadors i la resta d'eines digitals i electròniques s'utilitzen constantment. Per tant, com es poden transformar les escoles amb les TIC? Bé, doncs creant aquest aprofundiment de coneixements i creant aquestes escoles basades en la creació de coneixement. I com s'ha de fer? Doncs insistint en la formació del professorat, en la seva experiència pedagògica i tecnològica, han de ser experts tecnològics els professors. S'han de recolzar la col·laboració transversal, la creació de comunitats basades en el coneixement entre estudiants i professors. Crec que l'exemple de Singapur, on vaig treballar durant 10 anys, on em vaig fixar en el sistema escolar d'aquest país, ara començo a veure canvis profunds i sistèmics en aquests centres, en part perquè ara aquests professors estan formant comitès innovadors. Els professors sotmeten els seus projectes innovadors a altres professors. I sovint aquestes innovacions es basen en les TIC. Es presenten la seva proposta, sol·liciten un finançament, els professors revisen aquestes propostes, fan suggeriments de millora i en definitiva uns i altres aprenen d'aquestes propostes d'innovació. Només quan hi ha aquesta plataforma innovadora, facilitada sovint per les TIC, és quan es poden veure canvis substancials a les escoles. Bé, doncs tot això ha d'estar recolzat per un contingut que sigui ric, per projectes que es basin en el món real i s'ha d'encoratjar els professors a incorporar les TIC en tot el currículum. I pels que siguin planificadors de les TIC, han de pensar que les TIC han de ser un motor del canvi. I per fer-ho, primer s'ha de formular una visió, pensar en com serà l'educació d'aquí 10-15 anys, quan les tecnologies ja estiguin, perquè les tecnologies ja estan presents. A més, s'ha de crear un recorregut a llarg termini i un pla a 5 anys, és a dir, pensar en la situació actual i veure com serà aquesta situació d'aquí 5 anys. S'ha de crear una concordància, conciliació de polítiques, de programes. A més, també aquesta col·laboració amb agències, entre agències, entre professionals de la docència, els experts de les TIC, tots han de treballar en aquesta visió. Aquesta visió, aquesta perspectiva, s'ha de posar en pràctica, s'ha d'avaluar i s'ha de revisar. És a dir, els objectius han de ser tangibles, s'han de poder mesurar. Perquè les TIC, per elles mateixes, no transformaran l'educació. Cal pensar en les TIC, des d'un punt de vista sistèmic. El que puc dir és que m'interessaria molt conèixer els resultats de la vostra feina, com ja ho he dit abans. Si no teniu indicadors, si no teniu paràmetres per mesurar, la gent no s'ho prendrà seriosament. Per això, potser ara vostè m'està agafant en el meu propi parany, he caigut al meu propi parany, però crec que, sens dubte, hi ha un element molt important. I el més important és pensar de manera sistèmica. És a dir, si anem en aquesta direcció, quin serà l'aspecte que tindrà tot? Jo crec que el que s'ha de fer és agafar aquest marc conceptual i començar a aplicar-lo a la pràctica, al món real, com ho hem vist al vídeo.
Aquest és el meu consell, perquè penso que així podrem potser aconseguir alguns indicadors, però sobretot el que s'hauria d'intentar fer és identificar determinades escoles que es podrien adaptar bé al model d'aprofundiment de coneixements i altres al model de creació de coneixements. No dic que siguin dues categories d'escoles separades, ni que siguin mútuament excloents, sinó que estem parlant més aviat d'una gradació dels coneixements, és a dir, escoles que van des d'un model encaminant-se a poc cap a l'altre model. Hi ha certes escoles on potser es fan pràctiques més aviat d'aprofundiment de coneixements i altres escoles on es fan pràctiques més aviat de creació de coneixements. No és que siguin excloents les unes i les altres, però el més important seria intentar identificar escoles innovadores fent estudis observacionals, específics, i en aquests estudis es detallaria el que estan fent els professors, el que estan fent els estudiants, quin és l'aspecte de les aules. Tot això ens portaria, per exemple, un dels nostres estudis, un estudi que vam fer fa 10 anys, quan no teníem tanta embranzida, però crec que va ser un estudi interessant perquè ens va permetre veure com anaven les coses i ens va permetre també elaborar millor el nostre marc conceptual. Perquè amb aquests estudis potser podreu veure si realment aquest marc conceptual es pot aplicar bé o no. Jo crec que cal fer aquest exercici de validació del model i per fer-lo cal potser fer els estudis per aconseguir indicadors empírics i després aquests indicadors empírics es podran associar a resultats o rendiments concrets, rendiments que després també s'avaluarien en altres estudis, en altres nivells o etapes del pla. Vostè parla de transformar el sistema educatiu. El paper dels pares realment és molt important, perquè l'educació es pot transformar, només es pot transformar amb la participació de les famílies. I crec que un dels exemples més interessants, encoratjadors, de la utilització de les TIC en col·laboració amb les famílies és un cas que vam tenir fa uns 10 anys. Aquí a Catalunya, en un estudi que vam fer amb l'IAE, aquest estudi en dos mòduls que se centrava en l'ús de les TIC en 5 escoles rurals de Catalunya. I sempre ha estat un dels meus casos preferits, perquè normalment nosaltres pensem en les TIC com quelcom de molt sofisticat, pensem que és apropiat només pels estudiants de secundària, però en aquest cas eren estudiants molt joves que utilitzaven càmeres digitals a les seves comunitats i enregistradores digitals que feien fotografies de la plaça dels pobles, que entrevistaven els seus avis i que recollien diferents materials multimèdia i digitals sobre les seves comunitats rurals. Després van penjar tot això en una pàgina web a cadascuna d'aquestes 5 escoles que van participar al projecte. Cada escola tenia una pàgina web on presentava la feina feta pels estudiants. Tot això es va presentar a la comunitat i tot el que els estudiants havien fet
I després es va celebrar una mena de fira on van venir els pares, on els estudiants presentaven la seva feina i on els professors comentaven la feina feta pels estudiants. Jo crec que aquest tipus de col·laboració on els pares estan implicats, compromesos en el projecte, on els estudiants surten i van a la vida real i utilitzen la tecnologia per produir coses, jo crec que això representa un valor pels pares i per la comunitat. I la participació dels pares que avaluen la qualitat de la feina feta pels estudiants, això jo crec que és el tipus de relació que realment transforma, és transformadora. És aquí on veiem els bons resultats. I és una realitat que es podria estendre, que es podria difondre. Fa 10 anys les xarxes socials no eren les que tenim ara. I ara podem veure que aquestes xarxes socials estan molt presents i ara es pot fer participar els docents constantment, no només a l'aula. I jo crec que això és molt tranquil·litzador pels pares, perquè les TIC ja no són només una cosa que succeeix a l'aula i que els preocupa, sinó que els pares poden participar-hi i es poden sentir més tranquils quan veuen el que fan els seus fills i fins i tot hi poden contribuir. Per tant, jo crec que és un model que hauríem de tenir present des del punt de vista de la col·laboració amb les famílies, amb els pares. Bé, hi ha molts problemes, moltes preguntes combinades en aquest comentari i, sens dubte, en tot el debat d'avui. Permeti'm intentar separar diferents coses. El problema que vostè ha identificat em fa pensar en una situació que vaig viure a Uganda. Jo vaig visitar una escola rural i tenien un projecte molt interessant en aquesta escola. Jo el vaig comentar amb el professor estava realment molt il·lusionat, molt entusiasmat amb aquest projecte i em deia, m'explicava que els seus estudiants estaven col·laborant amb estudiants de Sud-àfrica i de Canadà en diferents projectes i que els estudiants estaven també molt il·lusionats i que realment s'estava fent una feina molt interessant. Estàvem allà al laboratori informàtic, envoltats de 16-18 ordinadors, totalment nous, i era un dia de classe i resulta que no hi havia estudiants en aquella aula. Per tant, li vaig preguntar al professor, i per què no hi ha cap alumne en aquesta aula? I em va dir, bé, tenim un problema, no tenim les TIC. Les TIC no formen part del currículum. Per tant, durant l'horari escolar no puc fer aquest projecte. El projecte el faig els vespres i els caps de setmana. Però, si us plau, torni un dissabte perquè ja veurà que aquí hi ha pares, que hi ha mares, que hi ha estudiants, que tots estan molt il·lusionats. I vaig pensar, Mare de Déu, això és un exemple del que vostè precisament estava comentant. Si no es canvia el currículum, no tindrem un canvi profund. Hem de pensar en quant de temps aguantarà aquest professor anant als vespres i anant els caps de setmana per treballar amb els seus estudiants. Ell també està implicant una gran part del seu temps personal per recolzar aquest projecte. Realment, s'ha de pensar en canviar el currículum, en canviar el mètode d'avaluació. I això s'ha de fer a nivell nacional, s'ha de fer a nivell de les polítiques educatives. Un dels canvis que jo vaig veure a Singapur, i ja sé que constantment estic parlant de Singapur, però per unes raons molt concretes, és perquè conec molt bé la situació allà, perquè he treballat amb el Ministeri d'Educació i vaig treballar en els tres plans directors. I la veritat és que durant 10 anys vaig visitar molts centres. Per tant, després d'aquest llarg període, he pogut veure molts progressos.
També perquè Singapur és un dels sistemes educatius amb els millors resultats del món. Per tant, crec que és un model molt útil. Bé, ara no estic dient que la resta dels països hagin de ser tots com Singapur, però sí que és veritat que és un referent interessant. I una de les coses que vaig veure a Singapur, després de 10 anys, és que cada vegada més les escoles prenen decisions i els professors prenen decisions. Singapur normalment sempre havia estat un sistema molt centralitzat. Totes les decisions les prenien el Ministeri de l'Educació i els professors i els centres escolars només es limitaven a aplicar les decisions preses al Ministeri de l'Educació. Però després d'aquests 10 anys es va fer un pla per poder traslladar la presa de decisions més cap als centres escolars. Recordeu-ho, heu de saber que teniu un cos docent, que hi ha un cos docent molt qualificat, molt bé format a Singapur. Per això no es pot fer d'un dia per l'altre. No es pot dir, bé, ara els professors prendran moltes més decisions, els directors també, sinó que ha de ser un projecte a llarg termini, que en 5-10 anys millori la qualitat dels professors perquè aquests tinguin les qualificacions per fer-ho i comptin amb la confiança dels pares, de les famílies. I així els professors cada vegada més podran ser responsables de les decisions. A Singapur van passar, per tant, d'aquest Ministeri de l'Educació que feia el pla educatiu a una situació on cada centre escolar ha d'elaborar el seu propi pla sobre les TIC. Ha de tenir un lligam, evidentment, amb el pla estatal, hi ha d'haver una relació entre el del Ministeri de l'Educació i el pla de cada centre escolar, però els professors tenen molta capacitat de decisió, molta autonomia quant als detalls i l'aplicació de les tecnologies en els seus centres. I a més també disposen del finançament. És a dir, que cada vegada més també s'ha anat traslladant el finançament cap a les escoles, de manera que la direcció del centre pugui decidir com gastar els diners dedicats a la tecnologia. És a dir, per exemple, decideixen com fer la despesa en innovació. Recordeu que ja he dit que els professors busquen constantment la innovació en aquestes escoles. Els professors presenten propostes amb les seves idees pròpies perquè es facin una docència diferent utilitzant les tecnologies. Fan aquesta proposta, també s'hi associa un finançament, una inversió, tot això es revisa a la comunitat escolar, s'intenta millorar i les millors propostes són les que finalment són finançades, però fins i tot les que no són finançades permeten als professors repensar les coses i permeten als professors començar a prendre decisions, decisions que abans no podien prendre perquè les prenia el Ministeri de l'Educació. Jo crec que aquesta ha de ser la visió de futur i els plans han de començar a traslladar la presa de decisió molt més cap als centres escolars i molt més cap als professors, on s'està donant la innovació, perquè les escoles s'estan convertint en centres d'innovació i és en aquesta situació on els professors també confiaran més en les escoles i en els professors. Professors tindran la capacitat i la visió d'educar els seus fills i filles per l'economia del coneixement. El contrast entre els estudiants de l'educació primària, on sembla que hi ha més creativitat, i els estudiants de la secundària, on sembla que el seu aprenentatge és més estret, on sembla que l'aprenentatge es limita molt més, es restringeix molt més a una sèrie de matèries acadèmiques. Jo crec que aquí hi ha un problema, perquè el que intentem fer amb els estudiants de secundària, sobretot, és preparar-los, entre cometes, pel món real. I tanmateix, no els estem fent cap servei, perquè estem
fent que les matèries siguin tan limitades i tan compartimentades que excloem altres aspectes del coneixement que potser són molt més productius i molt més creatius i molt més expressius també, com per exemple l'art i la música. Sovint aquests aspectes escolars, quan hi ha retallades pressupostàries, són els que deixem de banda i preferim centrar-nos en les matèries clàssiques de sempre. Però si ens fixem en el que tenim a l'economia i a la societat, realment hi ha una integració de les ciències i la tecnologia, però també amb l'estètica, amb la bellesa, amb el disseny, amb l'art, amb la música, amb la història. Si ens fixem en la tecnologia, no és més que la integració de tecnologia, ciència, música, gràfics, aspectes visuals, arts. Tot això és el que fa que les tecnologies siguin interessants. Si ens fixem en els nous productes de l'economia, no només són productes tecnològics, no només es tracta de ciència. Per tant, crec que no estem fent cap servei als nostres estudiants de secundària restringint aquests currículums escolars i centrant-nos només en matèries com ciències, matemàtiques, etc. Són coses importants, però hi ha també tot aquest altre ventall d'aspectes de l'aprenentatge. I només quan s'estableix el vincle entre el que es fa a l'aula i el que succeeix al món real, només en aquests casos ens adonem que cal incloure tot això en els currículums, que cal incloure tots aquests aspectes, connectar l'art i la ciència, connectar la literatura i la música. Són connexions que existeixen al món real i els estudiants necessiten que tot això estigui integrat en els currículums de l'escola secundària. Per això penso que el seu comentari realment és molt rellevant. Hem de repensar els currículums, hem de repensar l'avaluació per no limitar-nos a mesurar de manera molt estandarditzada un subconjunt de coneixements. Hem de pensar en termes molt més amplis el que és l'educació i com l'educació es connecta amb el món real. I la tecnologia és en aquest sentit un pont molt important entre les escoles i el món real i té la capacitat de permetre als estudiants que siguin creatius. Si realment se'ls deixa utilitzar-ho a les escoles.